Bona tarda o bon vespre. Moltes gràcies per ser aquí omplint aquesta sala, que la veritat és que cada vegada que fem això de les converses denominades esgotem l'aforament molt de pressa. Per tant, bona senyal de que tenim ganes tots plegats de saber més de les pel·lícules que aquest any són finalistes als Gaudí. Jo em dic Laia Òbvia, dirigeixo l'Acadèmia del Cinema Català. Només faig una petita obertura per situar-vos. Aquesta és la segona de les converses amb nominats i nominades als Premis Gaudí que fem aquest any. La primera va ser la setmana passada amb les nominades a millor muntatge. Demà moltes d'elles repeteixen i molts d'ells perquè tenim la xerrada de millor guió original i millor guió adaptat. La setmana del 20 tenim una xerrada molt xula també amb els nominats i nominades a millor música original. Per tant, és un cicle de 4 xerrades que ens costa molt organitzar, perquè més estem com amb la recta final i les agendes de tota aquesta gent són absolutament demencials. Per tant, tenir-les i tenir-los aquí, per mi, cada vegada que passa és com una mena de miracle que es produeix i que sembla que no es podrà tornar a repetir mai, i crec que potser no es podrà... Bueno, sí, el dia de la gala, espero que hi sigueu tots. Llavors, no us els presentaré perquè per això tenim aquí a l'Àlex Montoya, a qui vull agrair molt fortament el repte de moderar una taula amb 8 persones. I aquesta 8 persones. I aquesta taula amb aquestes 8 persones. Estic a la taula dels nens, tinc macarrons per sopar. Us ho hem posat molt fàcil perquè de vegades els directors i les directores no tenen cara, perquè us hem posat els noms a sobre perquè tothom els situï. Moltes gràcies, Belén, Carla, Eva, Gerard, Ivan, Javier, Jaume i Judit. Moltíssimes gràcies per ser aquí. Ells són i elles són els directors i directores de les pel·lícules nominades a millor pel·lícula i a millor pel·lícula en llengua no catalana. En falten alguns, però com us deia, les agendes són bojíssimes i tampoc hi hauria més lloc, vull dir que heu quadrat perfecte l'aforament. Agraeixo a la Fundació SGAE que ens dona suport amb l'organització d'aquestes xerrades i que ens ofereix aquesta magnífica casa sempre per fer-les. I res més, dir-vos que, tot i que això està com en el marc de la cursa dels Premis Gaudí, i quan dius cursa dels premis sempre sembla que tot el sector audiovisual estigui aquí com empenyent el del costat perquè vol ser el guanyador o guanyadora, crec que no és així i crec que ho observareu amb les vostres pròpies facultats, que al final quan accepten venir aquí fan un acte de generositat molt gran, de compartir amb processos, inquietuds, coses que els agraden, coses que no els agraden, i que l'Àlex els hi extraurà així quirúrgicament, però que crec que és un espai que sempre volem que sigui un espai segur, que tot i que està en el marc d'una cursa no té res de competició i que us animem a gaudir-ne a vosaltres i a gaudir-ne a vosaltres. La xerrada durarà 1 horeta i 10, 1 horeta i quart, no sé, com de ràpid sou capaços de parlar, i després obrirem el torn a preguntes perquè la gent pugui disparar. Us deixo amb l'Àlex, moltes gràcies a totes i gaudiu. Tampoc us coartarem, si us voleu donar algun cop de colze o alguna cosa, ho podeu fer. Aquí aquest planter i aquest dream team aquí de cineastes és una cosa que diem cada any, i això també és bona senyal, no? La diversitat temàtica, estilística, la collita molt bona. Aquest any ha sigut un any de molt bona collita i això és guai que cada any ho anem repetint perquè vol dir que tenim bona salut. Jo, per començar, crec que estaria bé que ens expliquéssiu una mica quin és el motor que va engegar les vostres pel·lícules, perquè d'idees n'hi ha moltes i suposo que idees en descarteu moltes, us quedeu amb aquesta, desenvolupem això i després, a més, entre vosaltres hi ha quasi totes o moltes de les pel·lícules són nascudes de llocs molt íntims, però també hi ha un parell de casos de pel·lícules de material aliè i suposo que és l'hora d'apropiar-se-les, de fer-vos les vostres. Llavors m'agradaria una mica que comencéssim per aquí, per aquest motor i també per com us condiciona això com a cineastes, a l'hora de despullar-vos i treure una cosa superíntima o a l'hora de fer-vos vostre un material aliè. Comencem pel final i... Que t'hi vas despistada. Hola. ¿Sí? ¿Funciona? Bueno, en mi caso, el material del que yo parto sí que era como más o menos personal, pero sobre todo en cuestión de escenarios, pero la película tiene mucha invención, o sea, hay mucha cosa inventada que no tiene tanto que ver conmigo y que tiene que ver como con un proceso de investigación.
Básicamente, bueno, mi familia tiene olivos en la provincia de Jaén. Recibí una llamada de mi tía diciéndome que los iban a arrancar porque iban a poner placas fotovoltaicas y entonces me tuve que buscar una excusa para cerrar el espacio, ¿no? Como para cerrar el capítulo familiar de la agricultura. Y pensamos en diversas opciones y mi novio, que es guionista, me dijo, pues, ¿por qué no hacemos una película sobre, ¿no? Sobre cómo... Bueno, sobre que empiece allí, que tenga que ver contigo. Entonces, bueno, yo soy catalana, soy nacida en Cataluña, mi familia es de Jaén, entonces era como que tenía un montón de sentido que yo hiciera una película entre catalana y andaluza, un poco al 50%, que es un poco como me han hecho a mí. Y esto fue un poco como el punto de partida de ganas de rodar en Andalucía, ganas de rodar en Jaén y como una tesitura familiar que daba como la entrada, ¿no? A que una peli se pudiera hacer. Y bueno, a partir de ahí nosotros empezamos y diseñamos una película que nos hemos inventado, que tiene un montón de cosas que no tienen que ver conmigo, pero es que yo siento que todo tiene que ver contigo un poco al final, ¿no? Aunque te lo inventes, acabas poniendo cosas en la pantalla que tienen que ver con cosas que te han pasado, aunque no te hayan pasado directamente. Y esto fue un poco como mi punto de partida para hacer la peli. Las ganas de hacer una peli un poco, pues esto, un poco parecida a mi ADN, entre aquí y allí. En el caso de Carla, creo que esto no lo había hecho nunca antes. Por las 3 películas explicant el mateix. El motor és el mismo. No, en realitat, sí, o sigui, per mi també és una pel·lícula molt personal. Crec que el motor de Romeria són les cartes de la meva mare, que ella va escriure a la seva família i les seves amigues, que eren unes cartes que que per mi ha estat potser l'objecte més important que he tingut una mica per connectar amb ella, no? Perquè de sobte a través d'aquesta escriptura doncs, podia sentir la seva veu i entendre una manera de viure i una poesia també, no? Perquè hi ha alguna cosa amb la seva manera d'expressar-se que em sembla molt poètica i és quasi un retrat generacional d'aquesta generació dels 80 que jo sento que s'ha de reivindicar una mica. No? I aleshores jo havia fet un curt en el seu moment amb aquestes cartes i una càmera jo sola i el meu nòvio conduint i jo gravant amb la càmera i era una cosa com una mica experimental i sentia que les imatges que havien sortit per aquest curt no li feien com justícia a aquestes cartes de la meva mare que jo llegia amb aquestes imatges. No? Llavors vaig seguir com donant-li voltes i un dia va ser com em vaig il·luminar, va ser com crec que ets a parlar d'aquest viatge o viatges, no? Perquè en la realitat jo vaig fer diversos viatges per anar a conèixer la família del meu pare biològic a Galícia i em semblava com que aquesta sensació de aquesta llamada de la sangre era una cosa que m'interessava explorar i llavors d'aquí va sortir com la idea de Romeria, de concentrar-ho en 5 dies, quan a la realitat van ser diversos viatges i un procés bastant diferent i poder fer servir aquestes cartes i finalment trobar-los les imatges que realment sentia que li feien justícia a la poesia amb les que havien estat escrites. No? I d'aquí Romeria. En el cas de Eva, Sorda también es una película que nace de algo muy cercano. ¿No? Sí, ¿se oye? No. ¿Sí? Ahora. Sí, a mí me pasa con Sorda que por una parte es una película que nace de algo muy muy cercano a mí, porque Miriam Carlos, la protagonista, es mi hermana, y si bien por una parte es algo que me atraviesa muchísimo, luego la película habla de un tema que yo no he vivido, que es la maternidad, yo no soy sorda, pero sí que, claro, yo para pensar en el motor y en el origen siempre me tengo que remitir al corto que hicimos antes de hacer el largo. Y el corto sí que parte de un momento en el que Miriam empieza a plantearse ser madre y yo me di cuenta de que todos esos miedos y todo lo que ella siente y teme cuando piensa en la maternidad era algo que en lo que yo nunca había pensado. Y teniendo una hermana sorda y nunca había pensado esto, cómo puede vivir una madre sorda. Entonces, de ahí surgió el corto, de esa especie de enigma, de adentrarme ahí, que además estaba en ese momento viviendo Miriam. Lo que pasa es que luego ya para hacer la película, pues finalmente ni Miriam fue madre, ni yo he sido madre, entonces ahí sí que de algo que me tocaba mucho, pero que era por completo desconocido, lo que hice fue una fase de investigación entrevistando a madres sordas, bueno, pues para poder aproximarme al tema con toda la curiosidad y el respeto y la honestidad posible.
De todas formas, yo creo que, como decía Belén, por mucho que... O sea, aunque para mí la dificultad en relación a esta lejanía y cercanía del tema y de la película residía en cómo algo que no he vivido y que no conozco, cómo lo hago mío y dónde estoy yo ahí. Porque al final siempre, en temas que no hemos vivido, como la maternidad, yo siento cosas, pienso cosas y la maternidad me atraviesa, aunque no la haya vivido. O todo lo que tiene que ver con la pareja, en fin, lo que trata la película. Entonces es como, bueno, es bonito cómo te vinculas a algo que eres tú, pero no eres tú, pero está fuera, pero que te toca. Pero bueno, creo que el motor, que es lo que estabas preguntando, creo que lo he respondido. Nos damos por respondidos. En el cas del Gerard, el viatge de Mario Casas, del personatge de Mario Casas, és una miqueta, almenys, no sé si exactament, però sí que vas fer un viatge similar. Sí, molt similar. Sí, molt lluny parteix d'un viatge que vaig fer l'any 2008 als Països Baixos i el motor d'aquesta història és, d'alguna manera, la meva necessitat per entendre tot allò que en aquell moment em va travessar, no? Tot el dolor d'aleshores, tot el desig, tot allò que vaig anar descobrint. D'alguna manera ha sigut un procés de reconciliació a l'escriptura d'aquest guió, que he anat redescobrint, no? I ressignificant a mesura que l'anava escrivint i després a mesura que m'ha anat acompanyant tot l'equip i les persones que han format part del viatge. Però ara, arribat al final, no? Ara la miro, no? Miro la peça, reconec part de la meva persona en la pel·lícula i reconec, d'alguna manera, aquell viatge i aquella por, aquella necessitat que tenia aleshores. Per tant, sí, parteix d'aleshores, sí, al final d'intentar deixar de passar-ho malament. Això em sembla que és molt poderós i crec que està en la pel·li. L'Ivan ha fet una pel·lícula que va començar, el germen de tot va començar fa molts anys i que ha anat creixent, ha anat canviant, ha anat evolucionant, va passar fins i tot per teatre, una versió diferent del que acaba sent la pel·lícula, per tant, ja no ha sigut un plato de cocció lenta, això. Sí. Xup-xup. Que és una cosa que ara parlava aquí amb l'Eva, que a mi em passa molt sovint això, que començo un projecte, per el que sigui s'atura, el poso en un calaix, torno, i al final, i això, jo què sé, al final et passa que estàs 7 anys amb una cosa, o en el cas d'aquesta pel·lícula, 20, no? Sí. La cosa és, la clau per mi una mica, en aquests casos que m'han passat molt sovint, amb el curt que vam fer amb Sushi també venia tot d'una cosa, d'unes notes que vaig escriure amb 24 anys i ho vaig dirigir amb 40 i pico, no? La història passa per recordar sempre, doncs això, com deia el Gerard, no? El propòsit, no? Quin dolor, quines preguntes, quin va ser una mica la llavor que et va generar allò i no oblidar-ho mai, no? En el cas d'Esmorz amb mi, doncs jo tenia 20 i pocs i anava al cine o al teatre i veia coses sobre gent de la meva generació, o fins i tot veia localitzacions que deia, però si aquest és el pis d'un col·lega, o carrers que deia, però si sí, no? O veia els col·legues fent papers, no? I pensava, ostres, em molestava, em feia mal veure que hi havia un relat de classe molt esbiaixat, no? I que tots els personatges tenien pisos molt grans i que doncs les relacions i com s'explicaven eren només des d'un punt de vista, no? I que quan apareixien personatges que eren més propers als meus amics o a mi fins i tot, doncs era sempre des d'una mirada molt classista o capciosa, en molts casos, no sempre, però en molts casos. I d'aquest dolor de no sentir-se, no només a nivell personal, sinó a nivell col·lectiu, de dir, ostres, on estan els meus amics? On està la gent que m'estimo
i que m'ha ensenyat a estimar i a ser una miqueta més feliç. On estan els relats que ens expliquen, no? Doncs d'aquest dolor, de veure que em costava i que era un percentatge molt petit, aquest, doncs venia la necessitat d'explicar una història de personatges de classe treballadora i d'un barri de barris populars de Barcelona, com el Raval, com el Gòtic, com Poble Sec, tal, però que el focus de la història no estigués amb la seva precarietat econòmica, perquè està molt bé explicar-ho, però també era com sempre expliquem el mateix, no? I tenia la necessitat de dir, bueno, anem a parlar també d'una precarietat que és la precarietat emocional. I què passa? Que una cosa és el que escric en 20 i pocs, no? La pel·lícula que mai acabo de poder fer és una cosa, després l'obra de teatre que faig basada en això, amb 30 i pico, és una altra, i la pel·lícula que finalment dirigeixo amb 40 i pico és una altra perquè la meva perspectiva sobre això ha canviat. Vull creure que és una mica més empàtica, que està una mica més en pau, no? No és tan cínica com, per exemple, amb l'obra de teatre, que era una mica més coent, no? Sí, no? Era un poquito más cabroncete. Però sí que la llavor és la mateixa. La llavor és fer una carta d'amor i d'empatia col·lectiva i de dir, ostres, expliquem les nostres històries i deixem-les aquí per compartir, no? I parlem d'una cosa que també és absolutament transversal a tothom, que és el desamor, no? Què fas amb tu i amb el teu entorn quan has perdut l'esperança amb l'amor? No només amb l'amor romàntic o de parella, sinó amb l'amor en general, un amor que et fa aixecar-te pel matí i sortir del llit, no? I això, i és aquest el viatge que és molt bonic també, perquè els personatges m'han acompanyat durant 20 anys, no? I alguns dels personatges estan basats en persones que ja no estan amb mi, o sigui, que ens han deixat, que ja no estan en este plano, com a mínim, no? I han anat i això doncs, ho fa encara més poderós, no? Aquest homenatge al personatge de Salva doncs, està basat en algun col·lega que ja no hi és, no? I que dius, ostres, doncs encara hi ha més militància en el fet d'explicar la història d'un Salva, no? Perquè si no l'explico jo, ell ja no la podrà explicar. Javi, tu et vas emocionar amb un llibre, no? Et va agradar molt un llibre i vas decidir que passem-lo a imatges, fem-ne una pel·lícula. Sí, jo, no va néixer ara escoltant els meus companys, em dono compte que la meva història no va néixer de mi, ni cap de les meves pel·lis que he fet. Potser és que estic buit, estic hueco, no hi ha res, no hi ha res a dins. Aleshores em dedico a la lectura per suplir aquest vacío interior. I dins de les meves pel·lis, en el cas de Wolfgang, sí que vaig llegir un llibre que es diu Wolfgang Extraordinari i sí que em va emocionar, em va interpel·lar una miqueta, ara, i no sé per què, és d'un nen autista. El procés ha estat acompanyat durant la pel·li de l'Associació d'Asperger de Barcelona i diversos m'han dit, fes-t'ho mirar. Però no vull. I sí, aleshores sí he passat a imatges aquest llibre que m'ha emocionat per un costat i per l'altre, això és el que em va interpel·lar com a director, i per l'altre hi ha una cosa que com a espectador trobava a faltar. Jo soc pare de dos filles, de dos nenes, i vaig molt al cinema, òbviament, amb elles, i hi ha pel·lis que diuen aquesta és una pel·li familiar, no? I t'enganyen, no? Perquè són pel·lis infantils i et tragues cada ladrillo com a pare dius, ostres, tu em podien haver avisat que jo m'anava a una altra sala i aquesta pel·li la veuen els nens. I m'agradava la idea de fer una pel·li per veure amb les meves filles i per veure en família, que els nens poguessin disfrutar, no? Com és el llibre, que és un llibre juvenil i de lectura obligatòria aquí a Catalunya en alguns instituts i tot. I que el llibre s'explica des del punt de vista del nen i jo vaig afegir amb els guionistes el punt de vista del pare, que és una cosa que conec una mica millor, per fer una pel·lícula
amb aquesta pretensió de fer una pel·li que puguin veure els nens i disfrutar-la i que tingués una altra capa de lectura una mica més profunda pels adults. Això és el motor. Molt bé. Jaume, tu havies fet també excursions en bicicleta per Alemanya, no? Com els protagonistes d'Estrany Riu. Sí, o sigui, jo vaig estar durant molts anys, a infància, adolescència, fent viatges en bicicleta per rius d'Europa. I bueno, tenia ganes com d'homenatjar també aquesta educació que havia rebut. Però és veritat que vaig començar a escriure quan tenia 19 anys, la pel·lícula. I per tant, estava a 3 anys del Dídac, no? I el que volia realment era com doncs, intentar immortalitzar o ara que en aquell moment doncs, estava molt a prop i recordava molt bé les emocions que passa per aquella edat, no? I llavors sí que hi havia com aquesta urgència de fer aquesta pel·lícula per no fer-la d'aquí a molts més anys, que potser la mirada potser hauria sigut una altra o més nostàlgica, i en canvi volia doncs, tenir una mirada com la més propera del Dídac possible. Sí que després també, per mi, el fet de fer pel·lícules personals va més enllà de la història o de l'origen de la narrativa d'una pel·lícula, sinó també una mica el grup de persones que fem la pel·lícula, no? I un d'aquests viatges, quan estàvem ja fent la pel·lícula, doncs vam anar a localitzar tots junts amb els meus pares, amb els meus tiets, amb els meus cosins en bicicleta, no? I d'alguna forma també és una forma d'anar a lo personal que et lliga a voler fer aquesta pel·lícula, o de fer una pel·lícula amb un grup de gent que són tots amics des de que tenim, i fem pel·lícules des de que tenim 16 anys, no? Llavors aquest grup es va augmentant, però realment de fer una pel·lícula durant 6 setmanes al Danubi tots junts, quasi com unes colònies, també era al final el punt de partida de fer aquesta pel·lícula. Judit, en el teu cas és un guió que et passen, no? No sé si és un encàrrec, és un guió que et passen, i és una història, Déu-n'hi-do, una història sobre el pas fronterer, els nazis, els jueus que intenten escapar. Com t'interpel·la? Sí, en el meu cas és un guió que em passa la Marta Ramírez, que jo havia treballat amb ella a l'Isacà, i amb l'Àngels, també que està aquí sentada, i em passa aquest guió que se surt completament de la meva zona de confort. Jo li vaig dir, però Marta, tu estàs segura? Dic, si jo faig pel·lícules petitones de personatges, dic, no sé, dic aquí un thriller històric, dic d'època, no he fet mai res d'època, no, que sí, que ho sabràs fer. I la veritat és que em va interpel·lar per 2 raons. La primera és perquè era una història que jo no coneixia. Jo havia estiuejat tota la meva vida al Pirineu, però no coneixia la història, i em semblava molt interessant parlar d'una història que feia referència a la memòria històrica, una cosa que era important que recordéssim, jo penso, perquè és un període molt, molt, molt fosc de la història d'Europa, molt, molt, molt fosc de la història de Catalunya i d'Espanya, i per això em semblava molt interessant en un moment tan fosc com el que estem visquent ara. Em semblava molt interessant el de parlar del passat per entendre, no? Una mica més el present. I la segona cosa que em va interpel·lar més va ser, a mi m'agrada molt el cinema social, totes les meves pel·lícules he tractat des del assetjament a l'abús infantil, als maltractaments, vull dir que m'agrada molt el cinema social. I aquí em semblava que també vaig pensar, no, realment aquesta pel·lícula està dialogant totalment amb el nostre present, perquè en aquesta pel·lícula hi ha unes persones que estan fugint de l'horror, de la guerra i de la fam, i es troben en un poble del Pirineu 3 actituds diferents davant d'aquestes persones estranyes que venen. Els que els volen ajudar incondicionalment, els que els volen denunciar, els volen tornar, els volen entregar als nazis, encara que això signifiqui que moren, i la gran majoria que miren cap a un altre costat, que diuen, bueno, jo no sé molt bé què fer, jo tampoc els hi faré cap mal, però també no sé com ajudar-los, i com alguna cosa els hi fa clic en el seu cap, algun fet, en aquell cas, el cas de la pel·lícula, un fet que coneix el nostre protagonista, i això em va semblar que tenia un diàleg total amb el nostre present. Avui en dia també hi ha moltes persones fugint de l'horror de la guerra, dels genocidis, de la fam, i es troben també aquestes 3 actituds en la nostra societat, no? I em semblava molt interessant dedicar la pel·lícula també als que ajuden incondicionalment, però també em semblava molt interessant parlar dels que alguna cosa els fa canviar,
sempre, no sé, Òscar Camps ho explicava a Mediterráneo, del Marcel Barreno, ho explica molt bé, que ell va decidir agafar les seves motos d'aigua i anar-se'n de les platges de Badalona i anar-se'n a Lesbos a treure gent del mar i a salvar-los quan va veure la fotografia de l'Ailan, del nen de 2 anys sirià mort a la platja. No? Una miqueta això és el que li passa al personatge meu. I el que els passa en aquests personatges, amb el qual em semblava que era molt interessant aquest diàleg, aquest mirall que establia amb el present. I aleshores això va ser el que em va interpel·lar més, que em semblava molt interessant parlar d'això. Ara parlarem una mica dels processos, però estaria bé saber de la pel·lícula que al principi, quan comença tot, quan comenceu a rodar, perquè a vegades, abans el Ivan parlava dels 20 anys que han passat, quan comenceu a rodar, la pel·lícula que teniu a cap, envers la pel·lícula que ha acabat sent i que hem vist nosaltres, s'assembla molt, s'assembla poc, s'assembla... Anava a dir gens, espero que no, que s'assembli una mica com a mínim. No? Ha canviat molt i així també parlarem una mica després una mica de renúncies que s'han de fer durant el procés, etc etc. Però una mica a partir d'aquí. Porque tengo el micro, ¿no? Bueno, yo también, es que como que la película que imaginas, ¿cuál es? O sea, es muy raro pensar en, ¿se parece esta película a la película que yo imaginé? Es que la película que tú imaginaste cambiaba cada día, cada semana, porque te pasaba algo distinto. Es que no existe, la película imaginada no existe, porque creo que lo que existen son las películas que acabas haciendo, y es verdad que a lo largo de un rodaje, de una escritura, incluso de un proceso de cast, algo tan, ¿no? Tan... que parece, pues esto, ¿no? Como tan básico como un proceso de casting, la película se va configurando y va encontrando la naturaleza, ¿no? que debería de tener. Evidentemente hay un trabajo de dirección. Yo en mi caso, mi película se parece bastante a... no a la película que imaginé, porque no sé cuál es, pero sí que se parece un poco, que es una cosa como un baremo que utilizo yo mío, que esto solo o sea, que esto es como mío, que es cuando voy al cine y pienso, ¿me gustaría esta película? ¿No? Como que me hago esta pregunta, esta película me gustaría, me interesaría tal, entonces ahí estoy como en paz con la peli porque siento que hay algo que sí que me interesaría, ¿no? De lo que se cuenta o de cómo se cuenta. Pero no sé, ¿no? Igual aquí la gente tiene películas imaginadas, yo no, en mi caso, de hecho son, creo que los de Carla también son un poco frustrantes los dosieres porque ponemos como cosas muy buenas, ¿no? El otro día me decía una amiga cineasta, dice... quien vea nuestros dosieres pensarán que estamos locas, ¿no? Porque como nuestras referencias son en plan películas que creemos que son muy buenas y no, claro, o sea, es imposible, ¿no? Llegar ahí, pero nunca he experimentado lo de la película imaginada. És que jo penso que hi ha alguna cosa de dirigir que és aprendre a gestionar la teva frustració constant amb el fet de que allò que està passant davant de la càmera no és el que imaginaves, mai ho és. Però clar, llavors arribes a la conclusió de què és el que imaginava, perquè el que imaginava no existeix. I què és imaginar, no? Perquè imagines una cosa, però s'ha de concretar, no? Llavors, clar, fer una pel·li també significa concretar i una mica a vegades no? Passa que tu vas avançant en el procés i amb moltes decisions que prens per descarte, no? I llavors allò va agafant com... La menos mala. La menos mala. Jo lo de la menos mala, bueno, pues, sí, ho aplico bastant, però perquè jo encara potser, no, si no tingués productores, estaria buscant la nena d'estiu. O sigui, vull dir que jo mai... No hi ha res que digui, és que és perfecte. No. Llavors, clar, com aquesta búsqueda de la perfecció i d'una cosa que no existeix pot ser infinita si no tens persones dient-te és que hem de rodar. Llavors, bueno, jo penso que és un procés, per mi el moment on realment la frustració és més heavy, és el rodatge, perquè realment has de prendre decisions molt ràpid i allà més o menys no, ho navego, però quan arribes a la sala de muntatge i aquest moment en què has de veure totes les preses d'allò que has fet, per mi això és una tortura, o sigui, una cosa molt bèstia de veure, a vegades estàs d'acord amb el teu jo del passat, a vegades penses, Dios mío, mi vida, on era? No? El primer muntatge. El primer muntatge és la muerte. És horrorós. Però, bueno, en qualsevol cas, jo crec que tot això forma part d'aquest procés de tu has imaginat una cosa, vas concretant i es va convertint
en el que serà la pel·li, en realitat, no? I per mi sempre hi ha com, bueno, un radar, no? Que tu tienes el tuyo, jo el meu és... Jo sempre tinc un repte, una cosa que em sembla difícil de fer, que és el que vull aprendre a fer amb aquesta pel·li, no? Pues en el cas d'Estiu era les nenes, no? Dirigir aquestes nenes, en el cas d'Alcarràs la coralitat, en el cas de Romeria que hi hagués una part de la pel·li que sortís d'aquest naturalisme que havia estat explorant fins ara, no? Llavors, quan arriba aquest primer tall i ho veig i dic, vale, això funciona, ja per mi és com, bueno, no és res del que imaginava, però aquella cosa, no? Aquell empenyo que jo tenia amb que això que volia explorar, crec que igual estarà allà, no? I és una mica el que em fa estar en pau amb les pel·lis que faig i amb el meu aprenentatge, no? Perquè al final jo miro les meves pel·lis ara i si pogués, tornaria enrere i tornaria a rodar tot, no? Vull dir que aquesta insatisfacció crec que bueno, no sé, crec que va amb la professió, en realitat. No? Esteu d'acord amb la professió? La insatisfacció? Aquesta? Sí, a mi el que em passa és que jo per exemple, jo ja directament ni tinc una idea, o sigui, n'imagino què és el que... O sigui, per mi és més una qüestió de l'acte creatiu en general, és quan jo el dirigeixo, o sigui, es tracta de col·locar unes regles de joc concretes i trobar una gent molt interessant amb la que jugar amb aquestes regles de joc que m'interessi molt, sobretot perquè em sorprengui molt. Però ja sigui els actors, evidentment, i les actrius, com la producció. Vull dir, que dintre d'aquestes regles de joc, no, aquesta paradoxa dels directors i les directores, que és hacer lo que yo quiero, però que me sorprenda. No? Pues és una mica això, que siguin les regles de joc que he acabat decidint, no? Que ens portaran allò que tinc la visió, no? Més que imaginar, hi ha una visió d'una cosa que no saps què és, però saps que hi ha una visió allà, però que et sorprenguin i que ho facin molt millor del que tu faries mai i del que tu t'haguessis imaginat mai. Per mi el gaudi de dirigir és aquest, i per això has de currar amb gent molt guai, en tots els sentits. És que, realment, jo n'he fet una de pel·lícula i jo no havia calculat a la meva vida ser director de cinema. Per tant, jo he anat descobrint què és dirigir una pel·li i he anat descobrint el cinema quan l'he anat fent, no? Des de l'escriptura, després passant per la preproducció i totes les resistències i reajustes que van anar apareixent, i després durant el rodatge, no? I va arribar un moment que decidí soltar, no? Un cert control, ja no les idees marcades, d'un estil, d'una manera de vibrar, no? Uns referents, no? Que ens acompanyen i imagino que això s'assemblarà o jo vibro cap aquí, però després jo em vaig sorprendre molt del que vam anar trobant, no? A la que obres el procés amb les persones, no? Això que diuen que amb qui ho fas ja és el què. Jo vaig obrir molt el procés des de l'escriptura amb el Marçal, que està aquí, que és la persona que m'ha ensenyat a escriure cinema. Des d'aquell moment, després, amb el treball amb els actors i les actrius, perquè jo sóc actor de formació i, per tant, això passava per un diàleg obert amb l'elenco, doncs tot això van ser petits descobriments que van anar gestant la pel·lícula. I en el rodatge, evidentment, nosaltres vam rodar en 22 dies, 2 mesos abans de rodar vaig haver de reduir el guió a 30 pàgines, és a dir, que és una barbaritat, i per tant, en aquest soltar vaig decidir, bueno, doncs anem a descobrir què és això i anem pas a pas, no? Marca bé aquestes línies, aquest terreno de juego, però deixa que la vida passi, no? I així va ser el rodatge, també. Jo vaig rodar moltes coses que hi havia en el guió, tot el que hi havia al guió escrit, però ens van permetre molta impro i molt aviam per on bufa el vent, no? Holanda és un país on plou molt i no t'avisa quan plou o deixa de ploure, no? Per tant, el segon dia de rodatge l'equip ja estava disposadíssim a dir, bueno, a ver por dónde viene hoy el viento i anem trobant, no? Tot això es fa amb la confidència d'un equip, el que estimo molt, persones a les que admiro molt i que entenen, no? Aquesta descoberta junt amb mi, no? Ens agafem de la mà i vamos a descobrir esto juntos y juntas. I el que em fa feliç, no? És veure que la pel·li, al final, té a veure amb aquest procés. Crec que és una pel·li molt lluny que es va descobrint
mentre es va passant la pel·li, no? Que és el viatge també d'aquest personatge que va descobrint. I crec que el viatge del Sergio i el viatge meu i de l'equip van anar molt de la mà en aquest sentit i crec que es dialoga la part ficcionada i la part de la vivència de fer-la, dialoguen d'una manera honesta. Per tant, jo crec que vam fer la pel·lícula que ens vam anar trobant. I m'ha agradat que sigui així. Va ser molt plaent. A la que vaig decidir que ¿por qué no puede ser así? Va ser molt plaent anar descobrint com s'anava formant aquest bloc de plastelina que jo portava de Barcelona, o sigui, no siguem il·lusos. Jo portava un bloc de plastelina per on volia que anés, no? Però no sabia del tot la forma. I així va ser. Eva? Sí, yo creo que, bueno, no sé si me voy a repetir en algunas cosas porque no entiendo todo, entonces, pero pensando en esto, a mí me gusta pensar que Sorda es mejor. Bueno, y es que no es que me guste pensarlo, es que obviamente tiene que ser mejor de lo que imaginas tú sola en un inicio, porque la cantidad de gente que te acompaña y se pone su inteligencia y su no sé, todo, su ser al servicio de la película, hace que la película crezca y cambie. Y hay cosas que son incluso medibles y muy claras. Por ejemplo, cuando yo tengo el guión, que ya se supone que está en una versión avanzada de guión, cuando llegas a ensayos, y a mí me encanta cambiar el guión en ensayos y con lo que aportan las actrices y actores, hacer cambios. Y eso es un cambio a mejor, o sea, se cambia porque funciona mejor. Y como eso todo, o sea, es que desde el primer momento en el que empiezas la película es un sumar y sumar y sumar y sumar de otras mentes y otros corazones que van aportando. Lo que sí que es verdad es que en mi caso, y yo creo que en el de todas y todos, hay una tensión entre, vale, sí, pero no perder algo que... Hay algo intuitivo que es que dices, aquí hay una conexión, no sé cómo llamarlo, es algo muy pequeño, pero muy esencial de la película que no quiero perder. Y a veces eso se puede materializar en, vale, por ejemplo, en el caso de Sorda, era como no voy a perder que el personaje protagonista de ella problematice, sea contradictoria, tenga claro, eso no lo quiero perder, o ciertas cosas con el sonido, hay cosas que sí que puedo todavía detectar, pero hay otras que no, que tienen que ver con ese momento en el que muy al principio nace el deseo de hacer la peli y nace de ese motor o de esas sensaciones de las que hablábamos antes. Y atesorar eso es una labor también difícil de atesorar y difícil de verbalizar ahora, el cómo se hace eso. Y creo que también es algo que nos acompaña durante todo el proceso. Es decir, sí, esto entra, claro que sí, esto suma, pero hay algo que no quiero perder. Y estábamos el otro día y en eso yo me agarro mucho de algo que hago muy al principio de los proyectos y es una carta, una especie de carta que me escribo a mí misma, muy cortita, pero donde trato de plasmar de dónde nace el deseo de hacer la peli y por qué y cómo imagino la peli. No con detalles, pero sí, pues por ejemplo en el caso de Sorda era no quiero que haya muchas tramas, no, ¿sabes? Tenía como varias y volver a eso, a esa primera pulsión me ayudó mucho durante todo el proceso para sostener esta que parece una contradicción y no lo es, tiene que ser algo armónico de lo que entra y lo que tienes de alguna manera que cuidar del proyecto. Per aquí, Javi, Judit, Jaume... Sí, bueno, és veritat, ja estic d'acord amb el que diuen, però sense contradir-los, jo sí que penso cada cop que faig una pel·li que vull fer una obra mestra, però porto 9 pel·lis ja i encara no ha passat, però sí que potser si són una miqueta millors cada cop és per això que diuen, però jo a la meva primera pel·li, per exemple,
sí que ho tenia tot dibuixat fa molts anys, d'això, però tots els planos, inclús els diàlegs, tenia tot un storyboard de 300 pàgines perquè ho volia tenir tot superclar i que si em donava un atac d'algú durant el rodatge pogués continuar l'ajudant de direcció o qualsevol, però que jo tenia aquella idea d'aquella pel·li i la volia fer així. Però amb el temps, i em dona molta enveja, que molts sou la primera pel·li ja ho he après, jo he trigat molt, amb el temps sí que et dones compte, això que diuen, que tenir la finestra oberta, a que entrin les idees noves, a improvisar, a deixar que fluya l'energia del set, de l'equip, és molt millor, molt millor. I cada cop ho aprens més i ho fas més i ara no dibuixo res, no dibuixo res. I no sé, les pel·lis em surten diferents i és veritat això que diuen que cada pel·li m'ho pren com un repte. En aquest cas era el repte d'explicar des del punt de vista d'un nen autista i reflexar la seva ment, no? I la pel·li que acabo de fer és tot plat seqüències de 5 minuts clavat 5-0-0. És una pel·li que he fet ara i ja l'estic promocionant, una miqueta. O ¿cómo te crees que se consiguen los taquillazos? Así, no. Es comença a poc a poc. I el repte era fer un pla seqüència molts plans seqüència de 5 minuts clavats i no he dibuixat res. I era molt difícil perquè era molt tècnic. I m'he donat compte amb els actors i amb l'equip que ara és la manera que tinc, potser d'aquí uns anys, unes quantes pel·lis canvio, però sí. S'assembla a alguna cosa? Sí, s'assembla a allò que m'havia imaginat, però molt diferent. Jo és que, clar, com que era la primera vegada que feia una pel·lícula així grossa, amb molt més pressupost, amb acció, amb persecucions, amb nazis, amb gent corrent per les muntanyes. Clar, la meva màxima preocupació era saber-ho fer i que jo m'hi sentís mínimament identificada. Però... I sí, ho he lograt. Vull dir, la veig i penso, sí, és meva. Vull dir, és meva, és una pel·lícula de la que em sento més o menys orgullosa, però és que jo patia molt, perquè jo pensava, és que segurament no tindrà res a veure amb mi. Vull dir, és que no sé, aquesta pel·lícula, no sé com serà. I em preocupava que... Però sí que abans estava, quan heu començat a parlar, la Belén i la Carla també les vaig... Jo vaig fer, fa uns anys vaig fer la tesi doctoral i amb elles dues també les vaig entrevistar. Us en recordeu que vaig ser? Tots els meus amics vaig tirar de tots els meus amigos. Vaig tirar de tots els amics. I un d'ells va ser l'Agustí Villaronga. I l'Agustí m'explicava que ell les pel·lícules les veia totalment en el seu cap abans de rodar-les, que les tenia claríssimes. I a mi em feia una enveja això, perquè pensava, és com l'oïda absoluta dels músics, no? Pensava, quina meravella. Ell ja la veu, la pel·lícula. Jo no, és que no veig res, ni punyetera idea de com serà la pel·lícula. És això, el que deia la Belén al principi, no? Que sí, tens una idea del que t'agradaria que fos, però és que després, com que van passant coses i van canviant coses, doncs et trobes que acabes fent el que pots. Però, bueno, de tota manera, ja et dic, si acabes la pel·lícula sentint-te mínimament identificat, de dir, sí, aquesta pel·lícula és meva, jo hi veig la meva mirada, la meva manera d'explicar, doncs això ja és, jo crec que ja és una gran cosa. Pero bueno, yo también siempre espero fer l'obra mestra en cada pel·lícula, però sí, també. Sí, molt temps, tenim una de temps per davant. Sí, en el meu cas sí que, justament m'agrada molt imaginar les pel·lícules i sí que hi ha alguna com d'aquesta imaginar-la que després no són gaire semblants a com acaben sent, o són molt semblants i a la vegada molt diferents, no? Però m'agrada aquesta com una espècie d'imatge fantasmagòrica, o sigui, com una pàtina d'algú que està borrós, inclús unes cares que estan borroses, que a poc es van com revelant a mesura que anem avançant pel procés i apareixen els actors, les localitzacions acaben confirmant-se, l'equip es va sumant, aquesta pàtina brumosa es va concretant, no? I m'agrada molt aquest procés. Però sí que és molt important per mi que quan estic escrivint poder-me emocionar amb les escenes que escric, perquè si no, si algú de sota hi ha alguna que em fa mandra o que m'acaba avorrint o que d'alguna forma ja l'acabo traient, no? Però després és veritat que és molt important, a mi el moment que gaudeixo més és el rodatge. I m'ho passo, per mi ha sigut el rodatge d'Estan-Riu el meu moment de la meva vida, quasi. I realment ha sigut com una festa, no?, de rodar, després anar a sopar tots junts,
sortir de festa, però també rodar amb plaer, no? I llavors després arribem al muntatge i allà es concreten moltes coses, no? El rodatge, jo crec que el rodatge és el moment en què, com la Carla ho deia una mica, com que de sobte hi ha moments que de sobte, pum, trobes alguna cosa que portaves temps que tenies una pàtina i de sobte està ja l'escena i l'estàs veient amb els teus ulls i ets el primer espectador d'aquesta escena, no? Crec que també el procés de rodar amb 16 mil·límetres augmenta això perquè el material arriba 3 dies després i per tant encara ets més el primer espectador d'aquestes imatges. I després en muntatge, en aquest cas vaig amb Estrany Riu, s'ha muntat amb la Meritxell Colell i la Maria Castan, que amb la Meritxell Colell també és la coguionista, i vam canviar tota la primera hora del muntatge, no hi ha cap escena que estigui en l'ordre com estava en el guió, i en canvi és la mateixa pel·lícula. No? I m'agrada molt com aquests processos en els quals les pel·lícules estan vives, i per mi l'escriptura, o sigui, hi ha una cosa que és escriure el guió, però l'escriptura cinematogràfica està en tots els processos i en totes les persones d'un equip. Està molt bé això que expliques, perquè en aquest cas, en el tema del muntatge, com la pel·lícula comença de zero, no? De zero no, però torna a començar, no? Tot el procés. M'agradaria que a partir d'aquestes idees, tu ara acabes de mencionar que el rodatge, a banda que un dels millors moments de la teva vida és la part que més has gaudit, que ens expliqueu la resta, quina és la part que més heu gaudit rodant, en el procés de tota la pel·lícula. Vinga, comença, Judit. Al revés. Vinga. Pues mira, no, com que ella ha dit el rodatge, jo el muntatge. Però és que depèn de cada Excepte el primer muntatge. Depèn de cada pel·lícula. No, però és que depèn de cada pel·lícula. A mi també m'agradaven molt els rodatges i m'ho passava molt bé en els rodatges i aquesta, no és que m'ho hagi passat malament ni molt menys, vull dir que el rodatge ha estat bé, però al ser una pel·li més grossa i amb un equip molt més gran i amb més figuració i amb més... Era un rodatge molt més feixuc, era un rodatge molt més... Aquesta meravella de rodatges petits, que esteu tots... Això és fantàstic, però clar, quan de sobte et trobes amb pel·lícules que tenen moltíssima més gent i que és com complicat el rodatge, jo reconec que aquesta vegada he disfrutat moltíssim del muntatge. Moltíssim. Sí. Aquí vull afegir una cosa que m'encantaria, o sigui, com a propòsit, poder fer una pel·lícula de 10 milions d'euros i passar-m'ho de puta mare. Jo també, perquè aquesta no val 10 milions d'euros. Jo també. A veure si em faig una de 10 milions i m'ho passo molt bé. No, jo estic totalment d'acord amb tu. Però sí que els rodatges més grossos són més pesats, ho reconec. Això no, vull dir que no. Era una cosa que no havia pensat mai, perquè no se m'havia donat l'oportunitat mai, perquè sempre eren petites les meves pel·lícules, amb la qual jo les vivia, el rodatge m'agradava molt. I ara no, el muntatge m'ho he passat molt bé. També ajuda a tenir una muntadora amb la que jo he muntat amb l'Aliena Artigal, tenir una muntadora amb la que t'hi entenguis i amb la que et diverteixis i que et permeti jugar i que et digui, comencem des de zero. Però, com tu dius, el primer muntatge, quan veus el primer tall, és horrorós. Vull dir, quan et posen tot junt i t'ho ensenyen, que normalment, però això no en aquesta hi ha amb totes. Vull dir, normalment, aquesta encara, li vaig dir, doncs mira, encara, perquè normalment el que vols és morir-te, quan veus a la primera, quan arribes al primer dia després de rodatge, que la muntadora t'ha posat totes les escenes juntes i que et vols morir, que dius, què és aquest horror? Qui l'ha feta, no? Sí, i en aquesta no, en aquesta que vaig pensar, mira, doncs encara. Vaig pensar, està bé. Però clar, després comences des de zero i sacrifiques moltes coses. Vull dir, passa molt malament també en muntatge perquè sacrifiques moltes coses que no voldries sacrificar, però que entens que això és preciós, amb el que em va costar de rodar i el maco que és. Però dius, no, però entenc que és molt millor que ho sacrifiquem per el... Però hi ha coses maquíssimes que les sacrifiques i que penses, no pot anar extras de DVD? No, que ara ja no hi ha DVDs. Bueno, doncs aleshores no pot anar extras de DVD. Aleshores, però sí que hi ha algunes coses que has de sacrificar pel bé de la pel·lícula, però de tota manera és molt divertit el muntatge. És el moment més... Jo crec que és potser el moment més màgic. El rodatge és més pesat i de la promoció, que me'n recordo, m'agradava moltíssim tota la part de la promoció de la pel·lícula i tot. Ara no sé si em pilla gran ja, però em sembla una tortura d'aquelles que fan època. Els col·loquis i més col·loquis i més col·loquis. Bueno, això el rei és el Gerard. Més col·loquis que ningú. 93, no, Gerard?
És Sí, rècord, un aplaudiment és rècord perquè... L'altre dia, a mi que em semblava que n'havia fet moltíssims, l'altre dia vaig agafar l'agenda i em vaig dedicar a comptar-los i n'he fet com 27 o 28, però clar, vaig dir, no, he de seguir fent col·loquis, estic per trucar a les meves productores, sisplau, que el Gerard n'ha fet 93. Hem de seguir fent col·loquis d'aquí a l'eternitat, de l'any que ve. No, és bonic. No, és bonic, però és molt pesat. Sí, no es cobra, no? Això no t'ho paga ningú, però als col·loquis dels pobles et regalen paneres, et porten el llibre de l'Ajuntament... vull dir que és molt bonic rebre les mostres d'estima. A les paneres, si hi ha algú d'un ajuntament, ens agraden més les paneres que el llibre d'or de l'Ajuntament. I que portin pernil, no? Perdó, ja està, aquí queda dit. No. Vinga, més moments de gaudi dels processos, que és el que més us agrada. Cada pel·li és diferent. És veritat que crec que les pel·lis, si viatges, si surts fora a rodar, tenen un component emocional i d'experiència com més bonica. I mira que a mi m'agrada molt rodar les pel·lis a Barcelona i dormir a casa, m'agrada molt. I, de fet, he rodat a Castelldefels, que és on visc, tota una pel·li. Però també és veritat que he notat que quan surto fora és una experiència completament diferent per l'equip, perquè no dorms a casa, perquè tens que sortir a sopar i estàs obligat a això i crees com una família. Bueno, de fet, el meu equip és com la meva família perquè rodo sempre amb els mateixos, però és diferent. No vull dir que millor, però és una experiència diferent. I la gaudeixes. Jo, depèn. Per exemple, hi ha pel·lis que l'escriptura... Bueno, jo no escric, però el treball amb els guionistes, per exemple, recordo amb els meus amics de tota la vida, Borja Coveaga o Diego, l'escriptura de Super López va ser molt divertida, potser el millor de tot el procés. Després, en aquesta Wolfgang, que estem parlant d'aquesta, el rodatge... És que jo els rodatges no m'ho passo bé. En el millor dels casos, ho puc gaudir, però en el millor dels casos és satisfactori. Si trobo aquell dia que he fet alguna cosa, me'n vaig a casa feliç i content i satisfet, que és una sensació molt bona, però això de passar-ho bé no em passa. Noto que els actors i l'equip s'ho passa bé, però jo no. No és veritat, és que hi ha molt en joc, o no sé, estic massa concentrat per divertir-me. Després, quan s'acaba, sí, tinc capacitat de divertir-me i molta, però té que acabar el rodatge. I el muntatge, que jo crec que jo soc de formació de muntatge, vaig anar a l'ESCAC i vaig fer muntatge, és el lloc on és casa meva, aleshores sí que ho disfruto molt, és on reescric la pel·li, la reescritura final, i on t'enfrentes amb el que has fet i pots equivocar-te sense cap problema, i aquesta seguretat, això et dona una tranquil·litat que ho disfruto molt, i em monto amb un amic també, un íntim amic, i és molt casa, no? El muntatge, i això sempre ho disfruto molt. Ivan? Jo gaudeixo totes les parts del procés, dels processos creatius bastant, i des d'escriure fins al final ho gaudeixo molt, i hi ha moments que... Sí, no diria... Jo suposo que busco dues coses que a mi que suposo que sóc una mica... que són les que a mi em motiven, que és això, no? Descobrir coses que no sabia, i després emocions intenses, que suposo que sóc una mica yonqui d'això, vull dir que m'agraden les emocions intenses, i el procés creatiu en té moltes emocions intenses. I després hi ha moments horribles, amb tota la part del procés, hi ha moments de merda, que són molt guais quan els soluciones. Llavors, aquesta emoció intensa és encara més intensa, i també descobreixes que, uau, ho he solucionat. Ara veig a Laura i jo me'n recordo la nostra meravellosíssima ajudant de direcció, i jo recordo d'estar a urgències a 2 dies de començar a rodar, i se'ns havia caigut l'ajudant de direcció, i ens quedaven havíem de començar a rodar en 2 o 3 dies, no? I me'n recordo d'estar a urgències perquè tenia una cosa que m'havien de tancar una ferida que tenia i no volia que em fes mal durant el rodatge,
i era una situació de merda. Urgències del Raval allà, crec que era cap d'any, és el pitjor dia del món per anar a urgències. Urgències del Raval encara pitjor, el 31 de desembre, i estar allà veient tots els... O sigui, no sé si heu vist Bringing Out the Dead, d'Scorsese, però és aquell rotllo, i estar allà amb tots els bojos i dements allà, i jo parlant per telèfon amb l'Ona i dient-li, intentant donar-li seguretat. Ei, que només et truco en 2 dies, però ho faràs molt bé. Tu pensa tu, i mentrestant un boig allà, no? Cridant, i els Mossos emportant-se així. I era un moment horrorós. I va ser meravellós després perquè va dir que sí. I va fer de meravella. O sigui, és la millor ajudant de direcció que hagués pogut tenir. I una cosa que era un problema, que era un grandíssim problema, doncs es va convertir en una virtut del procés. I això és molt guai. O sigui que quan hi ha un moment de merda en el procés, normalment és l'antesala d'una luz que saldrà. Hay que pensar-la així. Jo vaig viure el procés de rodatge des d'un lloc de plaer. Amb els monstres, amb els dubtes, amb les pors, però jo sentia des d'un lloc molt primari a l'estar presenciant, no? Com deia, vaig amb l'equip del Jaume en aquest sentit, d'estar presenciant que allò, no? Que havies imaginat, allò que havies sentit, comença a agafar forma. Llavors, jo sóc una persona molt emocional i molt visceral i quan està succeint, no? Fins i tot allò que no has calculat, l'accident, allò menys tangible, per mi és molt plaent. Hi ha alguna cosa adrenalínic en això, no? Hi ha alguna cosa, fins i tot de posar-se catxondo en aquest sentit, de sentir, no? Físicament, vaig al cos, de sentir com fins i tot la sang picant a les venes de que allò està passant. Per tant, el rodatge va ser un pelotazo, no? Vull dir, tinc la sensació de que vaig transitar molt per tots els dies de rodatge. Els vaig sentir molt al cos. I veure com t'emociones tu, com s'emociona l'equip, aquests primers espectadors que estan al voltant de l'actor, de l'actriu, i que s'emocionen també del que està passant, és materialitzar moltes coses, i això em va fer molt feliç. I després hi ha un moment que és molt iniciàtic, que a mi m'agrada molt, que és en el que estic ara, just ara, per la propera pel·li, que és quan tot és possible, no? I aquí me'n vaig abans parlava amb Carla d'una xerrada que vaig venir a veure aquí, amb tu i el Miquel, i recordo que en aquell moment vas ser molt generosa i vas ensenyar una llista que et feies com de desitjos, no? Una carta als Reis Mags fins i tot de dir tot això m'agradaria. I la recordo, i la tenies com... Ens ensenyaves que hi havia algunes coses que estaven tatxades, que les havies fet, i d'altres que no, però que te les guardaves per altres coses, no? I això m'ho vaig emportar d'aquella xerrada. Perquè em va semblar molt bonic de dir... Jo poso aquí, en aquesta carta, i tenia aquesta llista, la tinc guardada. Tot allò que jo començo a imaginar i començo a somiar, no? I això és molt a l'inici que es comença a fer. I és un moment íntim de creació. Crec que és on comença tot, que és allò que desitges, allò que et fa por, aquella curiositat que vols, no? Resoldre. En aquesta llista d'imatges, de poemes, de pel·lis, d'escenes, un diàleg, una cançó, una emoció, un gust, un so. Tot això és molt bonic i crec que és molt a l'inici de tot això. És el somni. És el somni i això m'està passant ara. Estic com desitjant que acabi també una mica tot el procés de molt lluny per donar espai a aquest oxigen. No? Això a mi em repara. És on entenc el que em fa feliç de tot això. Doncs mira. A ver, yo es que cuando repaso todo no puedo elegir un momento del proceso favorito, porque me pasa que en todas las fases de todo el proceso, que es larguísimo, hay mucha ambivalencia
Y en todas encuentro momentos de muchísimo disfrute, de muchísimo gozo y momentos de mucho, no sé si sufrimiento, pero sí más oscuros en todas las fases. En mi caso, en el guión, disfruto mucho las primeras etapas, que creo que estabas hablando de eso, que es cuando te sientes más libre y estás más en contacto con el deseo. Pero también recuerdo momentos por ejemplo, en el caso de Sorda, después de 1000 versiones bueno, para quienes la hayáis visto, hay una discusión que es como fundamental en la película. Y después de escribirla y reescribirla no sé cuántas veces, ver todas las escenas donde recordaba que había discusiones de todas las películas, cuando por fin salió esa y la leímos y funcionaba, pues momentos de subidón y de gozo absoluto, pero luego momentos de muchísima frustración porque no está saliendo lo que quieres, y como eso en todas las fases de la peli. En el rodaje para mí era la primera vez, o sea, los cortos, que siempre he tenido la suerte de trabajar con equipos con los que me he sentido muy, muy bien, pero de repente Sorda era tener a 40, 50 personas allí con esa energía que requiere un rodaje, con esa ilusión, y hubo momentos de muchísimo disfrute, como por ejemplo recuerdo la jornada de rodaje del parto, que pese a que luego la secuencia es bastante difícil o dura, esa jornada la recuerdo con muchísima alegría de ver que estaba saliendo algo que era mejor de lo que habíamos imaginado. Y luego momentos del rodaje de pérdida total, de esto no sale. Para mí trabajar con bebés fue de lo más difícil. Y, por ejemplo, esa escena final donde lo montamos todo porque la actriz niña hacía para ella era un gesto, que era y todo lo preparamos para que esa escena final ella lo hiciese, que ya sabíamos que lo hacía porque sus padres nos lo habían dicho y no lo hizo. Entonces hubo que repetirla y todo el equipo ahí, pues de cómo hacemos esto, no tenemos final de la película, y hasta que conseguimos algo que fue lo que quedó. Y así en todas las fases. En montaje, como comentábamos, ese primer corte, ese churro, pues te vienes abajo, y luego esos hallazgos de, mira, pues si esto lo ponemos aquí y cortamos aquí, de repente es, ostras, qué bonito. Entonces, y en sonido también, en Sorda, en la fase de postproducción de sonido fue fundamental conseguir construir, o sea, crear todo ese sonido final de esos 20 minutos finales donde había que inventarse esa manera de escuchar de Ángela y de ver la película sin esa postproducción sonora a empezar a escuchar, y fue como... no sé, hay mucha ambivalencia en todo el proceso creativo y muchos picos, o sea, es lo que decía Iván, o sea, la intensidad emocional es tan fuerte que es hacia arriba y hacia abajo continuamente. O sea, un día te vas con este subidón y al día siguiente lo miras y dices, pero si esto que escribí ayer es una mierda y no funciona, y ayer estaba súper contenta y me acosté. Parte del proceso, la cosa es ir digiriendo lo que puedes y ya está. Es un viaje, un viaje que es muy largo, y yo estoy de acuerdo que hay es una montaña rusa y hay que navegarla, pero bueno, yo creo que, no sé, yo siempre termino una peli y digo, compensa, porque, joder, ¿no? O sea, como tienes momentos ahí un poco difíciles, pero siempre llego a la conclusión de que sí, porque luego terminas una y ya estás en esa fase de empezar a pensar en la otra, y de repente, ¿no? O sea, es lo que más te motiva de todo. Pero bueno, para mí, o sea, paso el català, és que se me va. Per mi la part com més... O sigui, que jo puc dir que disfruto, o sigui, que estic allà com connectadíssima, són els assajos. Perquè a mi m'agrada fer una mena de preqüela de la peli que anem a fer, no? Llavors jo en els assajos faig una altra peli que no veu gaire gent, que a més en els 3 casos fins ara ho hem editat i hem fet com unes petites peces, i bàsicament, clar, és un moment on tens els actors, normalment ja tens les localitzacions també, o sigui, com que és un moment que comences a visualitzar tota la pel·lícula, i nosaltres improvisem moments que podrien haver passat abans de la història que anem a rodar, no? Llavors jo, per aconseguir això, evidentment, haig de fer com una mena de guió
previ, però clar, no és un guió exigent, és un guió on, no, bàsicament, faig propostes d'improvisacions, de coses que podríem provar amb els actors per anar creant les relacions familiars, no? En el cas de les meves pel·lícules, que han d'aconseguir entre ells, no? Les dinàmiques, no? Llavors, aquests assajos no sempre venen tots els actors, seria massa, venen, doncs no sé, un dia el pare i el fill, un altre dia els germans, un altre dia només els avis, un altre dia els avis i els nets. No? Llavors, amb tot això, anem com a poc buscant aquests moments que podrien haver passat abans de la peli i treballant les coses que passen a la peli, però sense que sigui exactament el que rodarem. No? Llavors, clar, per mi hi ha com un moment d'intimitat brutal amb els actors, perquè estic jo amb la meva càmera, també la meva descoberta, no? De poder filmar-los a ells, els seus rostres, de descobrir-los, no? Des de tots els angles, de poder ballar amb ells mentre jo estic gravant. O sigui, d'alguna manera, jo vaig llançant coses i ells ho van incorporant, no? Llavors, clar, és com una mena de rodatge, però alternatiu, íntim, no? Sempre penso que a vegades potser són millors que les pel·lis, aquests assajos, no? Perquè és com aquesta oportunitat realment de fer tot aquest procés amb els actors des d'un lloc justament com d'anar-ho descobrint, no? I jo tinc clar el que anem a improvisar, però també a vegades, podem entrar en situació i comencem i igual estem 4 hores improvisant i ningú surt del personatge. I jo allà vaig tirant i llançant idees que les anem incorporant i si algú ha d'anar a pixar va i si hem de berenar amb els nens, berenem, no? I si algú ha de fer els deures, inclús també, saps? Llavors, com que, anem creant aquestes coses, també sempre intentem fer-ho en llocs reals, no? A vegades al carrer, a vegades hem fet impros en un supermercat, a vegades al cotxe, allà on sigui, no? Que tingui sentit pel que estem fent. I clar, per mi arriba un punt d'aquest procés, no? Que hi ha un dia que dic, ja estem, podem anar a rodar. No? O sigui, com que sento que la intimitat que jo busco que després pugui estar quan filmem la peli, de sobte ha fet un clic, no? I que aquella gent quasi diria que s'estima de veritat, no? O sigui, com a família hi ha un amor i algo que per mi és molt difícil de capturar entre actors, no? I això serveix per actors i no actors, o sigui, és la meva manera de treballar amb tothom, perquè crec que és un procés que potser amb actors amb eines pots fer d'una manera una mica més àgil i hi ha certes coses que no necessites, amb gent que no són actors potser estàs més temps, però en qualsevol cas és una sensació com de jugar a ser Déu que està movent els fils i a poc, no? Anar dient a tothom què ha de fer perquè acabi passant allò que tu vols. No? I si has fet un bon càsting on els actors s'assemblen una mica als personatges escrits, no? Passa que moltes vegades jo desitjo que passi alguna cosa i passa, no? A davant de la meva càmera. Llavors, clar, són com moments que sí, que són molt plaents, però justament perquè és veure el cinema des d'un joc, no? O sigui, des d'un joc d'estar construint alguna cosa junts que després farem de veritat. No? Llavors, com aquesta possibilitat de fer una prèvia que implica, evidentment, molta confiança per part de les productores, no? Perquè és una moguda, o sigui, com no? Organitzar tot això, tenir els actors durant tot aquest temps, perquè és un procés llarg, no? Però jo tinc com una confiança cega de que val la pena fer això, perquè després, no sé com, però d'alguna manera es notarà davant de la càmera. No? O sigui, és una feina molt intangible i que quan arribes a rodatge de sobte et sorprèn perquè si hi ha alguna improvisació sempre està a lloc, perquè hem fet tot això, llavors hi ha com, no? O sigui, quan improvisen el que sigui, tenen un univers compartit, una memòria compartida que hem creat junts que de sobte es manifesta, jo no sé com, però es manifesta davant de la càmera. No? I per mi aquest moment és com, molt màgic, sí. Bueno, yo soy el Grinch. Voy a hacer de Grinch porque también mola. Yo soy más como Javi. Me parece muy difícil disfrutar de hacer cine, por lo menos de momento. Pero creo que eso también forma parte de ser director y de aprender a ser director, aprender a disfrutar con el trabajo. O sea que, Javi, lo vamos a conseguir. Y también creo que no hace falta agobiarse porque a veces todo el mundo te lo tienes que pasar todo el rato súper bien, ¿no? Hay como esta dictadura de la felicidad en un ritmo de constancia que a mí me raya muchísimo porque no me siento nada identificada aparte con esa forma de pensar.
y cuesta estar en un set. Bueno, a mí por lo menos me cuesta estar en un set, me cuesta pasármelo bien. Creo que cuando llego a montajes como que ya te enfrentas con el monstruo de las imágenes que has filmado y ya allí ya, o sea, da igual que tú te lo estés pasando bien o mal, que allí ya aquello ya hay que hacerlo, ¿no? Y es como que se empieza a concretar la peli. Pero si tuviera que decir algo que sí que me gusta, como que sí que me gusta hacer, que es previo a los ensayos, es encontrar el casting. Y creo, en el caso de Los Tortuga, era una peli que había 3 actrices profesionales, 4 creo que eran, y el resto los buscamos. La búsqueda del personaje de Annabel, por ejemplo, que la hicimos en la calle, es uno de los momentos más felices de mi vida que recuerdo, que es estar buscando como a esta Annabel, como por las universidades, las raves, los metros, las tiendas, el Paseo de Gracia. Nos hicimos un mapa, intentamos buscar por un montón de sitios. Y me acuerdo el primer día que vi a Elvira. Se me sentó en una silla y pensé, como que había pasado algo cósmico, ¿no? Que yo la había encontrado y estaba allí. Y me gusta como lo que dice Jaume de la foto que se va revelando. Siento que encontrar el casting tiene mucho que ver con el revelado de esa foto. Empiezas a poner, ¿no? Como que se empieza a hacer mucho más claro quién va a ver delante de la cámara, y esa es la auténtica escritura de la peli. O sea, tú lo que has escrito hasta ahí no vale nada, lo puedes tirar. No, pero que realmente ahora empieza la escritura de la peli, que es esta gente delante de la cámara, van a ser ellos, cómo hablan, cómo se expresan, cómo se mueven, cómo comen. O sea, ¿no? Como de repente la aparición de Elvira le dio un volumen al personaje de la Annabel que no tenía. Entonces eso sí que me parece como muy fascinante. Bueno, la capacidad que tiene alguien muy común para sorprenderte, como para levantarte de la silla, ¿no? Y esto me parece súper emocionante. Ara, quan la Carla deia això del procés d'assajos, també amb la Belén parlant del moment en què trobes l'actor o l'actriu, he vist que fèieu així amb el cap, com que sí amb el cap alguns de vosaltres. Llavors, ho dic per si voleu afegir alguna cosa, perquè ja immediatament passarem a que tots vosaltres pugueu preguntar, tots no, perquè sou molts, però podeu preguntar els que aixequeu la mà més ràpid. No sé si algú volia afegir alguna cosa sobre això dels assajos i dels actors. No, sí, jo sí que volia afegir una cosa en relació als càstings, que també és un procés que gaudeixo moltíssim, però que crec que com a directors i directores tenim molta responsabilitat, no?, en com els fem. I jo quan tenia 14 anys vaig fer un càsting com a actor per una pel·li que es deia Fènix 1123 i que després vaig estar una setmana fent de figurant, i allà vaig descobrir que volia fer cinema, o sigui que volia no estaven de càmera sinó darrere, no? Però el càsting, que jo tenia 15 anys, va ser molt incòmode, va ser bastant horrible. No sé si estarà la persona de càsting aquí, però espero que no. Però realment, i potser era a mi que en aquell moment no em sentia que havia de ser aquest procés en mi, no? I és a l'hora de... Perquè em feien estudiar, per exemple, 3 pàgines d'un guió, que és com... No, llavors, en aquest sentit, el moment en què vam plantejar el càsting, que justament una de les persones fonamentals que ens va ajudar al plantejament d'aquest càsting, perquè vam fer un càsting amb la Martina Roura, que és una actriu, i jo, durant 4 mesos, vam veure 850 nois i no havíem fet mai un càsting, va ser la Cristina Pérez, que és la directora de càsting de la pel·li de Los Tortuga. La directora de càsting del món. I ella ens va començar a explicar exercicis en els quals també hi hauria d'haver-hi un respecte per la persona que se senta aquell dia, aquell moment a la cadira, i que sigui una conversa més aviat. Perquè aquella persona... I vam descobrir que sota persones s'obrien, no? I ens explicaven coses que no havien explicat a ningú. I clar, per nosaltres és un... O sigui, estem veient 850 nois, però per ell, en aquell moment és un moment clau vital, no? Potser. I llavors crec que, ostres, que tenim una responsabilitat molt forta. Jo he sigut nen actor i et puc dir que te'n recordes tota la vida dels càstings bons i dels càstings dolents i dels assajos dolents i de la gent que fa mal. Te'n recordes tota la vida i el meu terapeuta també. És que hauríem de canviar la paraula, jo crec, fins i tot de càsting, perquè és una trobada, no? Jo arribo al cine molt des d'una vessant molt de documental, no? A partir de la Neus Ballús també, que treballa molt amb no actors, i aleshores jo entro processos de càsting amb la Neus, i són trobades, perquè la persona que ve no és actor o actriu professional, no?
I penso que és un lloc molt sa de trobada, i quan és un nou actor, un actor natural, hi ha una delicadesa, hi ha d'apropar-te, no? I d'acompanyar aquesta persona i de protegir-la fins i tot i que entengui el que està passant. I jo pensava, per què no traslladem això també al món professional? És a dir, jo, els millors càstings que he fet han sigut quan he trobat una mirada més horitzontal des de l'altre costat, no? Això va provocar aquestes males experiències que jo havia tingut com a actor també, i aquesta experiència de descobrir el càsting, la trobada amb la Neus d'aquesta manera, va provocar que quan jo vaig fer el viatge, no?, de trobar certs personatges per molt lluny, quan fèiem el càsting, la trobada, jo em posava també a interpretar. O sigui, era jo el que interpretava l'altra part. I la Mireia Salgado, una directora de càsting meravellosa també, li sorprenia, no?, perquè la meva mirada havia d'estar a fora, no? Jo li deia, sí, ja la veuré, la mirada des de fora, però deixa'm sentir des de dintre el procés de trobada amb aquest personatge, amb aquest actor o actriu. I era molt fort, perquè la gent, això també és molt poderós, perquè la gent aleshores, si la persona que jeràrquicament ha d'estar a l'altre costat està allà amb tu en el barro, la penya s'atreveix, i la penya va, i la penya tira, no? Perquè és una qüestió de confiança i no se sent tan jutjat. I passen coses meravelloses. Per tant, sí, ojalà canviem aquesta nomenclatura, no dir-li càsting, dir-li trobada, i que es pugui mirar l'actor, l'actriu i l'ofici de l'actor i l'actriu des d'un respecte i no des d'un judici. És que jo crec... Un aplauso. És que és un càsting. Com li hem de dir trobada si és una prova? Com li hem de dir trobada? O sigui... Pues a mí me ha dado mucho miedo siempre. O sea, yo cuando escuchaba casting y yo iba cagado de miedo. Es que lo que hay que cambiar es el proceso, no el nombre. Sí, el cómo se hace. Es que yo creo que si algo nos une a todos los que estamos aquí, como directores, creo que es que nos gustan los actores mucho. O sea, que nos gusta trabajar con ellos, nos gusta crear un clima para que ellos se sientan a gusto y cómodos para poder hacer las locuras que les pedimos que hagan y ver cómo lo pasan mal. Y yo tengo muy en cuenta también quién cojo de directora de casting, que es esencial, porque es la puerta de entrada de cualquier actor al rodaje y tiene que haber una sensibilidad parecida a la hora de tratar. Yo creo que todos nosotros, sistemas diferentes de rodaje, muy interesante lo que ha contado, tenemos diferentes maneras, pero todos nos gusta, creo que para ser director te tiene que gustar hablar con actores, generar una comunicación con ellos y que nos guste la gente de alguna manera, ¿no? Si no sería imposible. Luego creo que mitificamos, volviendo a lo de mitificamos un poco el recuerdo del rodaje y de las cosas y tal con el tiempo, pero lo de los actores creo que es común a todos. Sí, o sea, lo que sí que está claro es que quan tu... Però això, qualsevol lideratge, quan tu et mulles, la gent es mulla. Si tu no et mulles, la gent no es mulla. Però sí que és cert, jo estic con Belén, o sea, és una trobada on l'altra persona... És que jo estic a les dues bandes. Aquest senyor m'ha fet càstings, per exemple. Jo quan vaig a un càsting seu... Ja fue duro ese. Sí. Pero fue muy duro porque luego no lo pude hacer. Que yo quería hacerlo, además. Porque no podías por fechas. Sí, pero mi repre me lió. Cosas que passen. Sí, que salgan els trapos sucios. No, però clar, jo vaig allà a que em doni una feina, aquest senyor. O sigui, no nos engañemos. Yo voy a que me des tu un trabajo. No voy... Una altra cosa és que jo... Lo hiciste muy bien, ¿eh? Gràcies. No, otra cosa és que jo, des del meu lloc, des del meu privilegi que tinc i de que potser aquell mes tinc per menjar, si no m'agrada el seu rotllo, li diré a la meva repre. Jo no vull fer la pel·li amb aquest tio perquè no m'agrada com m'ha tractat i tal. Però moltes vegades aquest privilegi no el tens. I has de treballar amb qui vulgui treballar amb tu. Llavors, hi ha una horitzonalitat que la podem exercir, l'hem d'exercir i l'hem d'articular i l'hem de fundar tot el que sigui, però la horitzontalitat no està de base amb l'experiència del càsting. És mentida. Però s'ha de començar, jo penso, a aturar això. S'ha de fer d'una manera horitzontal, però al final el que te da el treball és l'altre i tu... No, però que hauríem de començar a aturar les pràctiques de fer càstings que siguin desagradables. Home, clar, però això hauríem de... És que la paraula càsting, històricament, ve carregadíssima de molt d'abús. És que s'ha abusat molt
en moltes sales de càsting, a tots els nivells. És veritat. Per tant, a mi sí que em sembla important de repente coger la palabra casting y pegarle una patada un rato con todo lo Pero que por eso- conlleva. Bueno, hi ha un Entonces, llibre- a mí me Gerard, gusta igual- pensar en el encuentro. Hi ha un llibre Me encuentro Gerard, que gusta más. igual que s'està aconseguint erradicar les pràctiques més horribles que s'han fet en els càstings durant molts i molts anys, penso que també el maltractar els actors, l'abusar, en certa manera, a nivell, ja no diguem físic, sinó psicològic d'ells s'hauria de parar ja. Vull dir que Sí. que sí, i en el rodatge és igual. Vull dir, és que això s'hauria d'aturar, s'hauria de denunciar Home, jo crec que per i hem sort- de tots, vull dir, quan veiem que hi hagi alguna pràctica Sí. dolenta s'ha de denunciar igual que qualsevol altre tipus d'abús. És que em sembla una barbaritat. Per sort, això Una ho tenim- barbaritat. O sigui, és una cosa que a nivell d'inconscient col·lectiu jo et puc dir com a actor que porto treballant des que tinc 8 anys. Sí, tu i jo també hem treballat junts. Per això tu m'has dirigit molt bé, a més. Tu també ho vas fer molt bé, eh? Gràcies. Pues jo et puc dir que jo he passat de veure els productors amb un bastó allà al rodatge, en plan, donant cops, «Vamos, coño! Venga!» No? Tal, a tenir pues, algú com l'Àngels Masclans meravellós que t'acompanya i que no et maltracta. Jo he vist una evolució. Vull ser positiu en aquest sentit i crec que hi ha una consciència col·lectiva que s'ha anat fent. Igual que en el món del teatre hem tingut... O sigui, de la meva generació ja és molt difícil trobar-te directors o directores d'aquests dictadors, abusadors. A ver las airas como las meigas. Però també la gent està molt més preparada per dir no, así no me hables, así no me trates i no sé, li podem dir Audició, que és el nom del llibre del Michael Sudlev. Pues diguem-li Audició, que és un llibre molt guai que explica molt bé l'ofici i que el recomano. Audition. Que no, de Takeshi Miike, que no és tan bonica. És una altra cosa. No, és més complicada, és més... Però també crec que hi ha moltes formes de càsting i que, o sigui, que d'alguna forma diem càsting a una cosa que és molt diferent, no? O sigui, jo crec que un càsting d'actors professionals, per exemple, és molt diferent als càstings, per exemple, els teus de Carla, no? El Belén o el meu. Vull dir que, per exemple, el Bernat, que és el que fa de Via l'Estant Riu, es va apuntar al càsting per saltar-se classe. I llavors, clar, o sigui, llavors aquesta persona no està esperant que li donguis feina. Està saltant-se classe. Sí. Llavors jo crec que també hi ha un punt que dir, bueno, potser hem de... No sé si és tampoc treure la paraula o posar diferents paraules, no ho sé, però hi ha formes molt diferents, no? I també, però és que també sí. Quan fas un càsting amb gent que no són actors, el 30% de la gent no vol fer la peli. Ve a veure, ¿no? ¿Qué es esto del casting? ¿Quién es esta tal? O me salto clases, o mi madre me está rayando para que me busque un trabajo en verano y voy a ver si consigo la peli. O sea, pero es que esto, o sea, es muy diferente que un casting con actores, porque la mayoría de esas personas, no la mayoría, pero quizás el 30%, les da igual que no se lo des. O sea, es como completamente diferente. Es que su vida es su vida y esto es otra cosa y es como un break que hacen como para hacer esta peli. Pero sí que creo que evidentemente eso también conlleva un montón de responsabilidad, ¿no? Tú estás profesionalizando a esa persona. Sí. Estás contratando, le estás haciendo un contrato para que sea un actor profesional a partir de ese momento. Entonces también creo que hay que tener mucho cuidado con eso, ¿no? Porque en nombre de los actores naturales o actores no profesionales, también las tropelías han estado al nivel de las tropelías que se han hecho con actores profesionales. Y hay que acompañarlos después de las pelis. También, total. No sé, porque se sienten de repente abandonados, vulnerables, no entienden. Y es importante acompañar a las personas, pero desde el inicio, en el casting, encuentro, audición, durante el proceso y después, ¿no? No sé. Sí, això que has dit està molt bé, perquè tinc molts col·legues actors que després els han acompanyat i m'han passat molt malament. I sobretot els han venut una moto i després s'han trobat amb un patinete caducat. I no, i ho han patit molt, i ho han passat fatal. I des de l'altra banda ho dic, no? Col·legues d'aquests que de sobte es presenten en un càsting per saltar-se classes o tal, 2 anys després estan amb els Goya presentant un premi o nominats o tal, i 4 anys després estan de segurata d'un supermercat i diuen què m'ha passat, no? I
I sí, que els hem d'acompanyar perquè de vegades se senten molt sols i hem d'entendre que és un ofici, bueno, moltes coses que jo crec que per sort aquesta consciència col·lectiva jo crec que va madurant en aquest sentit i els expliquem això, que és un ofici, i que, bueno, que jo, o sigui, jo, com a nen actor que he estat, a mi m'ha ajudat molt tenir actors grans al meu costat, perquè això ho feien els actors grans abans, no ho feien tant els directors o les directores, sinó pues, això, tenies un Miquel Cors o tenies una Margarida Minguillón que t'agafava i t'explicava com anava el rotllo. I deies, ostres, gràcies perquè vale, m'ho baixes a terra i no em tornaré tan boig com aquest món em pot tornar si vaig sol sense com va quasi encerro, no? Ha donat joc, això del càsting. Què? Sí. Que ha donat joc. Tenim molt poc temps, però... Mira! Que com si... Más que Fènix, no sé què... Res, no, només era explicar que el càsting el fa el director i jo, que a més el que feu és una audició, que és una cosa que s'ha confós sempre, el càsting és el procés i l'audició és aquell moment on t'enfrontes amb la persona des de la posició que sigui. És un tema de nomenclatura, però és molt important perquè dona peu a molts errors. I res, només volia aclarir això i espero que tothom s'hagi trobat bé. Jo fa més de 30 anys que ho faig i de moment no se m'ha queixat gaire gent. Alguna mare de nen, perquè no la deixava entrar, oi? I jo li he d'explicar, home, és que el rodatge tampoc hi podràs ser, saps? I a més, és que tu no has de dirigir. Però tret d'això, en general, sí. Res, només volia aclarir els conceptes, Ja està. Moltes gràcies. Hòsties, comencem el debat. Algú més té alguna pregunta? Jo us puc dir, per exemple, que jo de petit, amb un assaig, amb 10 anys, 11 anys, un director em va lligar amb una cadira perquè em movia massa. I no, tant de bo hagués estat la meva mare o la meva àvia allà per dir-li, senyor, vostè això no li faci a aquest nen, no? I, bueno, vull dir que no, ho puc dir amb un somriure, vull dir que no, però sí que o sigui, estem parlant dels 90, no? O sigui, no fa tant. I hi havia una cosa de dir, bueno, no, la letra con sangre entra, no? Sí, i jo crec que això, pues, per sort, no, ha anat canviant i ara no es faria. Algú més té una pregunta? És que estàveu dient, ara, quan ens han aclarit el concepte de càsting i abans estàveu parlant, el Jaume de la responsabilitat que teniu, fem una cosa a l'acadèmia que es diu Catalyst for Talent, que és per actors i directors de càsting internacionals, i jo crec que fa 2 anys que intentem oferir una xerrada que es diu Com fer un bon càsting, que no va dirigida a actors i actrius, que va dirigida a directors, directores, productors, productores, i no aconseguim que vingui, miro la Neus perquè ho intentem fa 2 anys, perquè s'entengui que el bon càsting és responsabilitat del director, directora, productor, productora. Vull dir que, mira, tothom a cua. No, però que m'ha agradat molt el que has dit perquè realment hi ha com un, no? Qui ha de fer el bon càsting és la gent que està fent el càsting. Vaja, perdó. Una pregunta a algú? Mira, para allá. Hola, buenas. Tengo una pregunta. Si tornessin a començar, com lo faria? O sigui, la seria com la primera vegada. Perquè a vegades veig tot paralitzat o molt tancat per entrar-hi a la indústria. Moltes gràcies. Però jo no he entès... Si torneu a començar... O sigui, si torneu a començar a treballar amb gent, a tot l'equip, com ho faríem? Com treballeu això de començar, si fos la primera pel·lícula o la primera vegada que vol treballar? Et refereixes a entrar a la indústria? Sí. Perquè deies de blindar, o sigui, que està molt blindat. Sí, sí.
Gracias. No ho sé, jo és que... Vente a Murcia, que en Murcia empieza a haber ayudas ahora, entonces hay más posibilidades. Bueno, no sabem, potser n'ha fet molts i... No, jo crec que parla en general, no? És que abans hem parlat d'això a la porta. Ell parlava d'una imatge que és molt clara, no? Ell deia que és com un embut, no? Un embut molt gran on hi ha molta gent que vol dedicar-s'hi, sigui la disciplina que sigui, i aquest embut, a mesura que vas entrant, es va fent més petit i al final acaba entrant molta menys gent, no? Però, no ho sé, jo ja t'he explicat, jo m'he trobat molt accidentalment això, m'ho he anat trobant sobre la marxa amb gairebé 40 anys i en el meu cas ha sigut posar-li molt d'amor cada cop que, i molta dedicació cada cop que venia, no? Però ha estat carregat d'accidents el que m'ha passat a mi. Ja us he dit abans que jo no havia calculat això, no? Per tant, no sé molt bé què respondre't a això. També faig classes, doncs és una resposta. És una pregunta que contesto moltes vegades als meus estudiants. En primer lloc, hem de reconèixer que som uns privilegiats, tots els que estem aquí, perquè és molt complicat dedicar-se a això, molt complicat. Però la manera també d'entrar és, sobretot, començant a posar-te en contacte amb persones que es dediquin a això. No tenim cap problema en començar per baix, és a dir, jo vaig començar fent de meritòria, que és com l'auxiliar, és a dir, l'últim mono de tots, i a sobre no cobra. Vull dir, doncs això, vaig començar fent de meritòria, després vaig passar a fer d'auxiliar, vull dir que és posar-te en contacte amb persones que es dediquin a això, també començant a entrar no només en llargmetratges, sinó que començar a treballar en curtmetratges de gent que comenci, de gent de l'ESCAC o de gent ja no de l'ESCAC, vull dir, gent que estiguin fent curtmetratges, i allà començar a teixir una mica coneixements i aliances amb la gent. És a dir, trobaràs de sobte que si veuen que estàs treballant, encara que tu estiguis fent de meritòria o d'auxiliar i estiguis en un curtmetratge, si de sobte, jo què sé, ja vols ser director, posem que vols estar a l'equip de foto. Si el director de foto veus que tu treballes bé, que ets una persona que estàs implicada en el projecte, doncs és possible que per un altre projecte et truqui. I aleshores, mica en mica. Però tot això partint de la base que s'ha de tenir molta sort, també. Per això deia que som molt privilegiats aquí, perquè s'ha de tenir molta sort. Hi ha molta feina ara en el sector, però no necessàriament fent pel·lícules o fent sèries. Vull dir, hi ha molta feina de moltes altres coses. Arribar a fer pel·lícules o fer sèries és complicat. Però la manera de fer-ho, jo crec, no sé si esteu d'acord amb mi, però jo crec que aquesta és una bona manera de fer-ho. Aquesta és una manera, hi ha una altra. Ah, te'n dirà una altra. Hi ha una altra també, que és fer alguna cosa, donar un puñetazo en la mesa, fer alguna cosa tan xulo, un curt, un videoclip... Però és que no vols ser director, o com a actor, bueno, fer alguna cosa tan ben fet des del que vulguis ser, i que la gent digui, jo vull treballar amb aquest. Què vols fer, tu? Perdó pel meu català. No, és fantàstic el teu català. És una mica trambòlic. Què va? Fantàstic. Jo soc foto fixa, et diu, estil fotogràfic. Sí. I he fet alguns treballs ja, però com dius tu, no? Molt petits, molt cercans, entre amics i algú que vol fer. Tampoc vull dar un gran pas. Jo et recomanaria que parlessis amb fotofixes dels que treballen més, amb la Lucía Farage o l'Andrea Renis. Per exemple, parlar amb ells, perquè a vegades aquestes persones hi ha vegades que no poden fer una feina i si els agrada la feina que tu fas, per exemple, fotofixa els hi pots ensenyar el que fas. I aleshores, si alguna vegada ja tenen la possibilitat de donar-te una feina que ells no poden fer, doncs és una bona manera, per exemple, d'entrar. No? Això seria fabulós. Et dic aquests dos perquè els conec, però que en deuen haver-n'hi moltíssims de fotofixes. Jo et dic aquests dos perquè són els que van fer Frontera i els conec molt. Però vull dir, els que hi hagin... Però per això, com que no n'hi ha moltíssims i hi ha feina, doncs que igual és això, és donar-te a conèixer i aleshores a partir d'aquí és possible que si algun dia no poden fer ells un projecte et diguin, escolta, doncs vols fer això encara que sigui molt petitó o vols fer aquest dia de substitució o el que sigui, així és una mica començar. Sí, hi ha una cosa que també en la teva pregunta deies que està molt blindat. Jo crec que la societat és classista
I el cinema també ho és. I com que és car i és difícil de fer, doncs encara més. I tant de bo, ho canviem això i cada cosa que anem fent sempre, com a mínim, jo crec que els que som aquí ho intentes canviar, però el tablero de juego és el que és, no? I jo crec que això no ho hem d'oblidar, no? I hem de jugar amb això. I jo crec que, com ell diu, de vegades fer un cop a la taula i llavors sí que hi ha una cosa que per un foto fixa potser és més complicada, però tener tu peña, tener tu gente, tener tu posi, ¿no? De tus, pues eso, ¿no? La gent amb la que tu saps que faràs coses. A mi això és el que m'ha salvat la vida. A mi ningú em volia produir res. I llavors doncs, vaig agafar 2 col·legues i vam fer una obra de teatre i vam estar 7 anys fent-la per tot el món perquè ens teníem a nosaltres, no teníem a ningú més que en aquell moment recolzés el que nosaltres volíem fer. I això ens va donar una carrera amb tots els col·legues que estaven fent això. I ara encara ens trobem i seguim fent coses amb el mateix esperit, tot i que per sort ja hem aconseguit tenir una miqueta més d'espai, no? Però han estat 25 anys de picar pedra, assumint això, que a més estàvem en un sector pel qual a priori érem invisibles, per classe social, per camp cultural, per punts de vista, per posicionaments polítics, i aleshores doncs, fer-se fortes amb la teva gent jo crec que és la millor fórmula per ser inevitable. I al final fer alguna cosa tan... O sigui, acabar definint un ofici i una artesania que sigui tan potent que et faci inevitable. Que la gent ja hagi de comptar amb tu perquè no hi ha una altra opció. Ets massa... Perfecte. Bé, doncs, és ràpida? No tenim temps, sap greu. Hem de deixar aquí, hem d'anar a sopar, tots plegats. Moltes gràcies per venir vosaltres, moltes gràcies per estar aquí i il·lustrar-nos amb la vostra saviesa.